com afronta la reunió de demà amb la vicepresidenta econòmica del govern i què fa comptes demanar en aquesta reunió? Bueno, pues l'afronta amb la responsabilitat d'un president que ja va veure la vicepresidenta econòmica del govern d'Espanya, en la qual s'afronta amb la màxima institucionalitat possible i amb el màxim respecte i responsabilitat, en la qual pues, intentaré pues, que la ministra, en aquest cas la vicepresidenta, entengui la importància que per tots nosaltres, no per un govern ni per un president, sinó per tots els ciutadans de Balears, és màxima aquesta importància a l'hora de que pugui ser aprovat. El futur de les inversions i el futur de l'inici de sanejament econòmic passa per un pla de sanejament, que és el que no s'ha fet en l'anterior legislatura i és el que no s'ha pogut aconseguir, tenint en compte, a més, les xifres que des de l'Estat se mos defineixen a nosaltres, a tots, a les comunitats. Per exemple, el màxim de dèficit que marca l'Estat és 1,3 del Producte Interior Brut i nosaltres en el mes d'abril ja consumien el 0,97%.